La legislació és molt pobra, que posen les famílies en situació com si fossin empresaris i a les dones molt desprotegides perquè no tenen dret a l'atur, perquè gestionar les baixes és molt complicat tant per les famílies com per les treballadores. Les entitats d'intermediació el que fan és tenir en contacte amb les famílies i les treballadores per facilitar la relació laboral. I per tant la primera cosa que fan és ajudar a totes dues parts a que reconeguin que en el treball de la llar, malgrat cuidis una persona o un nadó o entres a la intimitat familiar, és una relació laboral. Una altra cosa que fem és ajudar a complir la normativa del sector, facilitar que les famílies i les treballadores puguin relacionar-se amb contracte laboral. Jo quan vaig necessitar una persona no sabia on acudir i vaig anar a l'assistenta social del CAP, al que pertanyem, i em va donar tot un llistat amb diferents entitats perquè jo pogués trucar, contactar, el que fos. Jo vaig optar per Anem per Feina, m'ha anat molt bé, he tingut molta sort amb la persona que em van adreçar i vaig decidir contractar-la perquè crec que tenen els drets igual que qualsevol altre treballador, encara que no se'ls hi doni aquests drets, però s'ha d'aconseguir que aquestes persones tinguin aquests drets. Si paguem la seguretat social per ells, doncs ells el dia de demà que falta la persona que cuiden, perquè per desgràcia són persones grans i se n'han d'anar, doncs que tinguin un recolzament, ja que els contractadors hem pagat per ells.